En el comitè de direcció del Partit Popular de les Illes Balears s'ha acordat per unanimitat que no recolzarem els dos darrers decrets aprovats pel govern armengol. I no ho farem per diversos motius. En primer lloc, no els aprovarem perquè estem davant dos decrets que en poc o en res ajudaran a reactivar l'activitat econòmica a les nostres illes i tampoc ajudaran a protegir el nostre territori. No les aprovarem per la manca total i absoluta de diàleg i de consens i tampoc per l'oposició que han generat a dins la societat civil i els seus representants. Si bé és cert que en el primer decret de mesures urgents se recull l'esperit d'algunes mesures en les quals podem estar d'acord, perquè ja les vàrem impulsar a la legislatura 2011-2015, però resulta que quan llegim la lletra petita veiem que realment l'escrit no se correspon com tocaria amb aquell esperit i no s'atendran, per tant, els efectes positius de regeneració econòmica que se necessiten en aquests moments. A més, aquell decret amaga la modificació de fins a 11 lleis que en la majoria dels casos no tenen res a veure amb la pandèmia de la Covid-19. Igual que inclou altres mesures que tampoc tenen res a veure amb el coronavirus, com per exemple arbocar els passos elevats de la carretera general de Menorca. En quant al segon decret de mesures urbanístiques, s'ha fet amb l'excusa del coronavirus, però tampoc hi té res a veure. I no s'ha aprovat per interès general, sinó que s'ha aprovat per mantenir l'equilibri polític entre els socis del govern d'esquerres i mentre se trepitja el patrimoni de pagesos, de petits propietaris de fora vila i de pobles i també se fa mal a l'activitat de petites empreses com els picapedrers, fontaners, electricistes, fusters, jardiners de tots aquells pobles. Ara són moments per dedicar-se en cos i ànima a facilitar el futur de tothom i especialment de totes aquelles persones que a dia d'avui ja pateixen una situació molt complicada i que en molts de casos comença a ser fins i tot dramàtica. Però en lloc de fer això, l'Armengol i el seu govern se barallen entre ells mateixos i pensen en altres coses.